Carla, l'Ivan i la Noemí. I avui t'explicarem informació sobre la Casa Cebrià Camprubí Nadal. Hem decidit fer aquesta obra perquè pensem que és interessant i que pot donar informació molt útil. Al barri de Fatjó, entre Cornellà i Sant Joan d'Espí, podem trobar la Casa Cebrià Camprubí, dissenyada en 1928 per Josep Maria Xuxol. Aquesta casa va ser encarregada per Cebrià Camprubí, floricultor especialitzat en roses, i la seva decoració està plena de referències al món agrícola i floral. La façana, d'un color rosa inusual a l'obra de Llulló, decorat amb esgrafiats, deures, ocells i escenes religioses, com Sant Isidre o la deessa Flora. A la porta hi trobem la inscripció Déu i Sia i la data en números romans. Tot i recordar la torre de la creu per la seva estructura, aquí els volums són rectangulars, amb una escala de cargol i galeries per optimitzar la llum. Destaca també el treball artesanal de la barana de ferro forjat. Avui en dia, envoltada pel Parc de la Infanta, la casa acull una empresa que és qui cuida l'edifici.